És ben evident que les quatre forces que donem suport en aquest govern, totes ens presentàvem amb la voluntat de fer un canvi a la ciutat. No podíem seguir doncs, amb la inèrcia actual, amb el qui dies passa, anys empeny. De fet, i suposo que després ens preguntareu alguna cosa, els contactes que hi ha hagut doncs, amb l'actual equip de govern no revelaven que hi hagués d'haver cap possibilitat de canviar doncs, les inèrcies que ens han portat on estem. I per tant, doncs, les forces del canvi han trobat el camí per fer el canvi. Per tant, aquesta és la primera premissa, canvi. Però també volem afegir que nosaltres serem, ja s'ha dit en el preàmbul, un govern dialogant, un govern que serà generós amb l'oposició, he de dir, permeteu-me, molt més del que ha estat l'actual govern, perquè els projectes en aquesta ciutat es faran per tots i per totes. Aquest no serà un govern en contra de ningú, serà un govern que integrarà i que voldrà arribar al màxim d'acords possibles. I permeteu-me una pinzellada també, la realitat, doncs el país és la que és i el Partit dels Socialistes és conscient que hi ha divergències importants, però el Partit dels Socialistes doncs, posa per davant a Figueres la voluntat de canvi que s'ha expressat. El Partit dels Socialistes, com ha estat fins ara, serà absolutament respectuós amb el que decideixi el ple de l'Ajuntament, que evidentment, doncs, com podeu, és de calaix que en totes aquestes qüestions hi haurà llibertat de vot.